Bé, bon dia a tothom. Anem a procedir a presentar-vos la campanya, una primera campanya sobre la reforma horària. Com molt bé sabeu, el Parlament està preparant en ponència una llei per a la reforma horària, aquesta llei que aniria, doncs, està preparant i que aniria cap a l'any 17. I el motiu d'aquesta campanya és preparar, hem fet una campanya de caire conceptual per començar a crear consciència, per començar doncs, a explicar quins són els beneficis de la reforma horària. Per tant, és una campanya una mica per anar creant un ambient, per anar creant opinió, i per tant no s'informa en aquesta campanya dels beneficis concrets de la reforma horària en un àmbit o en un altre, en un determinat sector o en un altre, sinó que, doncs, com us deia, bàsicament es tracta doncs, de crear una opinió favorable doncs, en aquest procés de reforma horària i a la llei que s'està preparant. En definitiva, doncs, hem preparat una campanya conceptual, una campanya de caire conceptual, amb un missatge que és el que teniu aquí, que és trobarem temps dins del temps. A veure, la jornada té 24 hores, no? El dia té 24 hores i per tant no s'estira com un xiclet. Per tant, la idea i el missatge doncs, és que dintre d'aquestes 24 hores, que són així, són rígides i que no podem manipular, per entendre'ns, doncs, bé, hem de mirar de la forma doncs, de trobar temps per nosaltres, trobar temps dintre del temps. I tanquem aquesta campanya, aquest concepte, amb un claim també molt adequat, que és descobreix la vida que t'espera. Aquest és un claim que ens ajudarà, que ens servirà també per posteriors iniciatives l'any que ve, quan s'aprovi la llei. No? Per tant, estem parlant conceptualment de hem de trobar temps al temps i això doncs, ens afavoreix doncs, el descobrir la vida que t'espera. Es tracta d'una campanya multimèdia, per tant, tindrà Spot, té Falca, té mitjans impresos i també té exterior i online. Al ser una campanya doncs, de caire conceptual, hem anat a buscar un il·lustrador conceptual i veureu que tant l'Spot com la gràfica doncs, tenen un look molt característic d'aquest il·lustrador, és l'il·lustrador que es diu Magoz, és un català, un barceloní, que ell mateix es defineix com a il·lustrador nòmada, perquè realment ha treballat a Barcelona, s'ha instal·lat a Bristol, després a Malàsia, a Tailàndia, a Vietnam, i actualment té l'estudi en aquests moments a Islàndia, a Helsinki. És un català del món, no? Bé, com a referència, sapigueu doncs, que aquesta persona doncs, té com a clients doncs, i treballa, doncs, per tant, pel New York Times, pel Wall Street Journal i pel Scientific American. La campanya durarà des d'avui, començaria avui fins al dia 18 de desembre i poca cosa més. Jo, si us sembla, ara, consellera, passaríem a veure els materials, passaríem l'Spot primerament, a continuació la Falca i per acabar doncs, les diferents gràfiques. Moltes gràcies. Ei, per què no afegim temps a la nostra vida? Per aprendre coses noves o per descansar com cal? Més temps per créixer amb la cultura, per compartir amb els amics i la família o per no fer res de res. Els dies només tenen 24 hores, però... I si poguéssim trobar temps dins del temps? Uneix-te a la reforma horària i descobreix la vida que t'espera. Generalitat de Catalunya. Ei, per què no afegim temps a la nostra vida? Per aprendre coses noves o per descansar com cal? Més temps per créixer amb la cultura, per compartir amb els amics i la família o per no fer res de res. Els dies només tenen 24 hores, però... I si poguéssim trobar temps dins del temps? Uneix-te a la reforma horària i descobreix la vida que t'espera. Generalitat de Catalunya. L'hora de la cultura. Això és la Falca. Hey.
És l'hora. És l'hora de fer més coses amb els amics, de compartir més amb la família, l'hora de fer esport, l'hora de la cultura, de descansar més i estressar-nos menys, de treballar de forma més productiva i de cuidar la nostra salut. És l'hora de tornar a gaudir del nostre temps amb llibertat. Entra a reformahoraria.gencat.cat i descobreix la vida que t'espera. Generalitat de Catalunya. És l'hora. És l'hora de fer més coses amb els amics, de compartir més amb la família, l'hora de fer esport, l'hora de la cultura, de descansar més i estressar-nos menys, de treballar de forma més productiva i de cuidar la nostra salut. És l'hora de tornar a gaudir del nostre temps amb llibertat. Entra a reformahoraria.gencat.cat i descobreix la vida que t'espera. Generalitat de Catalunya. Teniu la gràfica. Tens la cultura, per aprendre més, etc. Molt bé. Molt bé. Perfecte. Moltes gràcies, director, per l'explicació. Ja l'hem pogut veure, ja la tenim aquí. Una campanya sobre la reforma horària, com fa un moment se us deia, que ofereix la possibilitat de trobar temps dins el temps o d'afegir temps a la nostra vida per gaudir de més llibertat en la gestió d'aquest temps. Des del Govern de la Generalitat donem suport al projecte reforma horària des del convenciment de la necessitat de reformar horaris i adaptar-los a uns temps més cívics, més humans i més saludables. Una adequació dels temps que estem convençuts que contribuiran a millorar el benestar de la població, augmentar la competitivitat de l'autonomia i generar una vida social de qualitat. Govern i Parlament es van comprometre en favor de la reforma horària ja en l'anterior legislatura perquè entenem que és un canvi per guanyar, que amb la reforma horària hi guanya tothom. Guanyem amb igualtat entre les persones, especialment entre homes i dones, guanyem amb salut i guanyem amb benestar. Guanyarem temps per dedicar a allò que decidim. Les falques ho recullen perfectament. Compartir temps amb la família, compromís social, practicar esports, créixer amb la cultura, aprendre coses noves o simplement descansar. Guanyarem amb corresponsabilitat pel que fa a la cura dels fills i filles i pel que fa a les tasques domèstiques. Guanyarem amb temps de descans, especialment infants i adolescents, de manera que podran potenciar el seu desenvolupament personal i el seu aprenentatge. També guanyaran els treballadors i treballadores, perquè la reforma horària ha de tenir una especial incidència també en l'àmbit laboral, millorant el clima de treball, millorant la productivitat i la competitivitat empresarial, i també, torno a dir, guanyaran les dones a l'hora de millorar les seves expectatives laborals amb tot allò que són les mesures de conciliació horària. Els consumidors i els comerços, perquè es facilitarà la vida personal i familiar de les persones que treballen en el món del comerç. I també els actors culturals, els actors del lleure, perquè la reforma horària possibilita l'accés a més opcions culturals, cíviques i de lleure. Però per tot això, per aconseguir tot això, ens cal una actuació coordinada de tots els agents i de tots els àmbits de la vida quotidiana. Totes les peces han d'encaixar i han d'encaixar alhora. Parlava abans del Parlament, aprofito per saludar en Fabián Mohedano, diputat de Junts pel Sí, president que va ser del Consell Assessor per la Reforma Horària. En el Parlament s'ha creat una comissió d'estudi per a la reforma horària i actualment s'està redactant una proposició de llei mitjançant una ponència conjunta, per tant, amb el treball de tots els grups parlamentaris, amb la previsió que la llei es pugui aprovar d'aquí a pocs mesos. Una llei que ha de definir els grans paràmetres d'aquesta reforma, que ens ha de permetre encaixar els diferents horaris i aplicar-los en un futur proper a Catalunya. Per tant, un treball en paral·lel des del Parlament, també des del Govern, on hem anat avançant també amb aquells compromisos i amb la línia de treball que ens vam marcar. Feia referència a la creació i a la feinada que està fent el Consell Assessor per la reforma horària. Saludo a les persones que en formen part, que amb la seva expertesa, amb els seus coneixements, doncs estan enriquint molt aquest debat i fent-nos propostes que ens són molt necessàries. També hem constituït les taules quadrangulars,
que es el proceso de concertación amb els agents socials, econòmics, institucionals i experts en 6 grans sectors: el treball, l'educació, l'administració, la cultura, l'oci, el comerç, el consum i la mobilitat, per tal d'analitzar les mesures concretes que cal aplicar i impulsar en cada àmbit. I avui, com deia el director general, com deia l'Ignasi Genovès, complim amb un altre compromís que vam assumir com a govern d'impulsar una campanya de comunicació i de sensibilització respecte a l'opinió pública, perquè ens pertoca com a govern fer accions que animin a la ciutadania i al conjunt d'agents a adoptar la reforma horària i que això fomenti un canvi d'hàbits i se'n derivin, doncs, com és el cas, accions informatives, però sobretot pedagògiques. Una campanya que, com heu vist, amb un to amable, proposa aquesta sincronització dels nostres hàbits horaris, l'adopció d'un ritme que sigui més adequat a les nostres necessitats i que ens projecta cap a un futur millor. És una primera campanya d'un projecte que s'anirà completant amb d'altres, adreçades a públics objectius més concrets, per tal d'explicar els beneficis, els avantatges d'aquesta reforma horària. Sabem que el canvi és possible, n'estem convençuts, però que requereix molt de consens i molta pedagogia. Per això estem contents avui de fer aquest pas endavant, de poder-lo presentar públicament, amb una campanya que vol implicar el conjunt de la ciutadania i fer-la partícip del projecte, perquè ens sembla que, a més, l'opinió, les expectatives, les necessitats dels ciutadans i ciutadanes són molt importants, i en aquest sentit també, com ja vam anunciar en el seu moment, des del Centre d'Estudis d'Opinió, des del CEO, es realitzarà una enquesta sobre els horaris amb 1.000 entrevistes personals adreçats a una mostra representativa de la població de Catalunya major de 18 anys per tal de conèixer aquestes preferències i també els hàbits dels ciutadans i ciutadanes. Com a objectiu final, i voluntat d'aquest govern és arribar a un acord d'acords que s'ha de traduir en un pacte nacional per la reforma horària que ens pugui encaminar decididament i amb els deures fets per part de tothom cap al moment zero, que seria aquell moment on es pot aplicar la reforma horària al nostre país i gaudir de tots els beneficis que aquesta implica. Avui, insisteixo, fem un pas endavant amb la presentació d'aquesta campanya que, com deia abans l'Ignasi, estarà en marxa fins al proper 18 de desembre i que té aquest objectiu final d'explicar els avantatges, de cercar també les complicitats, perquè calen també aquí moltes complicitats del conjunt de la ciutadania. Dit això, tant el director general com jo mateixa estem a la vostra disposició per si teniu algun dubte o pregunta o comentari a fer. Consellera, des del govern, com s'està treballant en paral·lel a les propostes que es fan a la proposta de llei, a la proposició de llei, per fer la conciliació, sobretot, que sigui possible entre treballadors i empreses i família? Uh-huh. Em demana sobre... És que ressona una mica i jo estic una mica refredada i m'ha costat el començament de la pregunta, sobretot. Perdó. Sí, en quina direcció està treballant la Generalitat, sí, en paral·lel perquè sigui possible la conciliació? Bé, a nosaltres ens pertoca cercar aquest ampli consens que ha de tenir en compte sectors molt diferents i col·lectius molt diferents del nostre país. És evident que dins de l'àmbit del sector públic, de la Generalitat, s'han fet ja diferents apostes en aquest sentit, pel que fa a la conciliació horària, em refereixo a tot el que té a veure amb les mesures de conciliació existents en el si del conjunt del govern de la Generalitat i sector públic, i en la promoció d'aquestes taules quadrangulars, que en definitiva són els espais de trobada de tots els agents que abans els esmentava. Aquests 6 grans àmbits que d'alguna manera doncs en recullen agents socials, agents institucionals i especialistes independents. És a partir de les propostes que sorgeixin d'aquestes taules quadrangulars, és a partir del coneixement dels hàbits i de les preocupacions i de les necessitats del conjunt de la ciutadania mitjançant l'enquesta i, lògicament, seguint de prop també els treballs que en aquest cas corresponen al Parlament i als grups parlamentaris, que el govern de la Generalitat doncs anirà incorporant i anirà sent absolutament sensible, jo crec que com ho ha estat sempre,
les demandes que es puguin formular i que afectin de manera directa el que seria doncs, el conjunt de l'administració, en aquest cas de la Generalitat. ¿Qué ves? Gracias. A nivel de mitjans de comunicació, ens trobem, per exemple, que avui Merlí, que és la sèrie estrella de TV3, comença a les 11:20. Clar, no sé si això lliga massa, entenc que això es corregiria i el govern hi tindria una miqueta d'accés a fer aquests canvis horaris en la televisió pública catalana, però no tindria accés a la resta de televisions. Llavors això pot acabar perjudicant a TV3, que es trobaria en un horari que no té res a veure amb la resta. No sé això com es farà. Sí, toques una qüestió que és especialment sensible, no? Que té a veure doncs, amb els mitjans de comunicació, amb les estrenes, i d'això podríem traslladar-ho també a l'àmbit de la cultura, del lleure, dels esports i dels espectacles en general. És evident que com a govern de la Generalitat podem incidir en determinats àmbits, podem fer recomanacions i en altres espais el que treballarem és des de la recerca d'aquest consens i d'aquesta complicitat. Ja hi ha hagut iniciatives, per exemple, a nivell de teatres a Catalunya que han estat absolutament sensibles en aquesta necessitat d'avançar l'inici de les representacions i de les estrenes amb horaris que són molt més favorables i que s'adequen molt millor a tot el que propugna la reforma horària. Això vol dir que és possible fer-ho i tot és qüestió de començar i que a partir de la iniciativa d'un determinat sector d'altres s'hi vagin sumant. Som conscients de que això no és fàcil ni es fa d'un dia per l'altre, però també convençuts que ja hi ha qui s'ho ha cregut, qui ho tira endavant i a nivell de mitjans de comunicació és evident que la incidència que podem tenir sobre els mitjans públics i sobre els mitjans privats és molt diferent. No podem enganyar ningú, però això no vol dir que ens rendim i treballarem perquè es pugui produir doncs, aquesta confluència pel que fa als horaris. Perdó, que Catalunya tiri endavant aquesta reforma horària, però no ho faci la resta de l'Estat. Sí, estaríem en comunió amb la resta d'Europa, però ens podríem trobar que una empresa truca a una empresa catalana a les 6:30 i ja no hi ha ningú. No sé si heu parlat amb el govern de Madrid per veure si també si volen venir d'alguna manera. Aquestes diferències jo crec que ja existeixen una mica i que ja existien abans de que es plantegés a Catalunya amb aquesta força la reforma horària. Té a veure amb hàbits culturals, té a veure amb també quin és el grau de relació que es produeix, per exemple, en determinats territoris de l'Estat, amb altres territoris europeus. M'estic referint als intercanvis i a les relacions econòmiques, comercials i de tot tipus. Aquesta és una iniciativa que neix a Catalunya, que es planteja amb una clau molt determinada, però també som conscients i rebem peticions d'informació i consultes d'arreu del territori de l'Estat. Aquí en Fabián Mohedano va fent que sí amb el cap i les persones que ho coneixen, perquè crec que us heu fet un fart, no?, d'explicar dins i fora de Catalunya aquesta iniciativa, que per altra banda no està aïllada, perquè sí que hi ha doncs, iniciatives que comencen a apuntar, no?, en altres territoris de l'Estat. Insisteixo, crec que perquè els beneficis són tan grans i afecten de manera tan positiva el conjunt de la població que jo crec que és qüestió de temps de que es vagi doncs, situant amb molta més força. Consellera, com diu, estan escoltant una mica les propostes i com diu vostè, no és fàcil, però jo voldria saber si vostès s'han posat en contacte, per exemple, amb l'empresa, amb el sector empresarial i quina rebuda de les seves converses, perquè aquest sí que és un canvi d'hàbits i de cultura important. Sí. Abans de... Li contesto ara mateix, però en la línia de dir que és possible i que s'ha introduït i s'està duent a terme amb una normalitat absoluta, és el cas, per exemple, dels horaris del Parlament de Catalunya. Hi ha hagut un canvi pel que fa a l'inici de les sessions plenàries, a l'hora de finalització, tant al migdia com a la tarda, pauses molt més curtes per l'hora de dinar, que permet uns horaris doncs, jo crec que molt més coherents amb el dia a dia de l'activitat parlamentària, amb els desplaçaments que molts diputats han de realitzar perquè viuen a diferents punts de Catalunya, no tot és Barcelona i la centralitat de la capital, i per tant això ha estat possible i s'ha dut a terme amb tota tranquil·litat. Pel que fa a l'àmbit laboral, doncs és evident que tenim contactes, existeix un Consell de Relacions Laborals,
on s'està doncs també doncs discutint aquesta qüestió i la pròpia taula, diguem-ne, quadrangular que té aquest tema com a tema prioritari, no? En aquest sentit, doncs, agents socials i agents econòmics, conjuntament amb experts, com abans esmentava, estan discutint aquestes qüestions. Tenim també coneixem exemples i casos concrets d'empreses mitjanes, petites i grans que apliquen ja de manera natural mesures de conciliació horària, mesures de racionalització horària, però és evident que el que pretenem des d'aquest projecte de la reforma horària és poder doncs, aixecar aquest sostre i que siguin moltes més les empreses que vagin doncs, adequant-se. Jo abans els deia, necessitem que totes les peces vagin encaixant. No ens serviria que un sector avancés d'una manera molt ràpida i molt decidida sense que ho fessin tots els altres. I som conscients de que el món del treball i el món de l'empresa doncs, té les seves diguem-ne, peculiaritats i que cal un pacte i que cal molt diàleg entre els agents socials i, per tant, un consens per tal que això pugui anar endavant. No cal dir que és un dels àmbits, jo diria, més sensibles i més prioritaris en què estem treballant. Sí, hi ha alguna pregunta més en català? Doncs si no, passem en castellà. Sí. Digui. Pues en parts. El sentit de la campanya, el por qué ponéis en marcha esta campanya. Molt bé. La presentación de esta campaña obedece al compromiso que ha adquirido el Gobierno de la Generalitat en relación a la reforma horaria y especialmente en relación a la necesaria sensibilización y difusión de los beneficios, de las ventajas, que son muchas, que son todas, de la reforma horaria. Decimos que con la reforma horaria ganamos todos, pero es muy importante que la ciudadanía recoja este mensaje, así como el conjunto de agentes sociales y económicos. Y en este sentido, el compromiso del Gobierno es el de difundir los beneficios de la reforma horaria, fomentar el cambio de hábitos y, por lo tanto, realizar una gran pedagogía al respecto. La campaña con este lema de encontrar tiempo dentro del tiempo busca dar a conocer en un tono amable la sincronización de nuestros hábitos horarios y adoptar unos ritmos mucho más adecuados, mucho más cívicos, mucho más humanos y, sobre todo, mucho más saludables. Es una campaña que estará en funcionamiento hasta el próximo 18 de diciembre, que trabaja en paralelo a otros compromisos del propio Uber de la Generalitat, como son las mesas cuadrangulares, con agentes sociales y económicos, con expertos, y también en paralelo al trabajo que está realizando también desde hace mucho tiempo el Parlamento de Cataluña, en estos momentos con una ponencia conjunta sobre una proposición de ley sobre la reforma horaria para incidir en las recomendaciones que deben llegar para que todo esto se vaya produciendo de la manera más sincronizada y coordinada posible. Necesitamos que todas las piezas encajen y, por lo tanto, que los diferentes actores y los diferentes sectores vayan adoptando esta reforma horaria de la manera, insisto, más consensuada y más coordinada posible. Ha descrito toda una serie de beneficios, ha hablado de la necesidad de que quieren hacer una encuesta. Sí. Y también de acabar haciendo un pacto nacional, porque esto es cosa de todos. Sí. Decimos que con la reforma horaria ganamos todos, ganamos en corresponsabilidad, ganamos en igualdad entre las personas, especialmente entre hombres y mujeres, ganamos en satisfacción, en mejora del clima laboral a nivel de empresa, mejora de la productividad. Mejora también desde un punto de vista del acceso a la cultura, al deporte, a los espectáculos, al haber más opciones para poder acceder a todo este mundo. Hablaba de los compromisos del Gobierno de la Generalitat en relación a esta campaña.
Existe otro que también he mencionado, el de las mesas cuadrangulares, para que se produzca este debate y este acercamiento entre todos los sectores. También estamos muy interesados en conocer las opiniones, los hábitos horarios de la ciudadanía y, en este sentido, el Centro de Estudios de Opinión realizará una encuesta a unas 1.000 personas mayores de 18 años para acercarnos a la realidad y poder actualizar los conocimientos que, lógicamente, ya tenemos sobre estos hábitos. Y, finalmente, el objetivo final es el de alcanzar un acuerdo de acuerdos, un pacto nacional para la reforma horaria, que nos pueda definitivamente situar en el momento que llamamos el momento cero, que es aquel en el que se podrán aplicar ya de manera conjunta todos los aspectos relacionados con la reforma horaria y, por lo tanto, llegarán todos los beneficios de esta reforma. ¿Cuándo sería ese momento cero? ¿En qué año podría arrancar? Lo hemos situado siempre en el año 2018, septiembre del 2018, exactamente. Es el tiempo necesario para que se pueda tramitar la ley que se está realizando exactamente. La ley lo dispondrá de esta manera, que está, como saben, ya en ponencia conjunta en el Parlamento. ¿Sí? Sí. En els propers mesos, tot just ha començat el treball en la ponència conjunta, això ho respondria millor al diputat, perquè és una tasca que estan duent a terme els grups parlamentaris. S'espera que siguin els propers mesos. Propers mesos, evidentment, any 17, sí, sí, tant i tant. No hi ha cap més pregunta? Perdó. Espera, que et donaran micros, que si no, no ho sentim. Sí, m'agradaria saber quan es farà aquesta enquesta. L'enquesta també està previst fer-la de manera bastant immediata, aquest mateix any 17, està pensat. S'està fent ja, sí, per això dic, la tindrem, el que no tenim encara la data concreta en què tindrem els resultats, però és evident que també s'explicarà, en aquest cas per part del Centre d'Estudis d'Opinió, i hem tingut molt interès en que pugui recollir el màxim d'informació possible per poder-la actualitzar, perquè en diferents enquestes ja s'havien, temps enrere, demanat informació sobre els hàbits horaris. No és la primera vegada que es fan preguntes d'aquestes característiques, però sí una enquesta específica, monogràfica, sobre els hàbits horaris i les expectatives, en aquest cas al voltant de 1.000 persones, en relació a la reforma horària. Ens ajudarà a aproximar-nos encara més, diguem-ne, afinar encara més el producte. Vols dir alguna cosa? Digues. Vine aquí. És que sí. Bueno. No vull sortir a la foto. No, però... Sí que hi ha un tema que la consellera no ho sap perquè s'ha signat fa ben poc, que és un acord entre patronals i sindicats amb 10 punts que determinen i condicionen la negociació col·lectiva en els propers 2-3 anys. I aquesta fotografia és molt important perquè ja orienten com es renovaran els convenis col·lectius o com es milloraran aquests convenis col·lectius que hi ha actualment. Ja amb tot el discurs i tot el plantejament que nosaltres hem fet. I això ho ha signat Comissions UGT, FEPIME, Foment i PIMEC. I és molt important. Aquí està el director general de Relacions Laborals, que ha estat la persona que ho ha pilotat, Enric Inaix, si després li voleu preguntar, però és molt important aquest acord, perquè aquest ens dona un camp a recórrer per condicionar tot el que és el teixit productiu, que és el principal accelerador d'aquesta reforma horària. I per tant, que la consellera ha parlat abans dels elements de concertació, i aquí ja tenim els deures fets, estem concertant amb tots els altres àmbits, d'esports, de cultura, de comerç, però ja tenim una base sòlida que és l'acord, la fotografia de patronals i sindicats. Ja estem? Sí? Ja estem? Doncs molt bé, ho deixem aquí. Ah, sí. No, veig que no. Ai...